El benestar és aquella condició de les persones que engloba tant la salut orgànica com aquella emocional i que ens dona un estat de satisfacció i tranquil·litat. És important intentar obtenir el benestar dels nostres pacients i no únicament centrar-nos en la salut i en el tractament de les malalties. És per això que com a metges els hem de donar una atenció global. Ens hem de fixar no únicament amb els tractaments que els hi donem, sinó en per què aquests pacients han vingut a veure'ns a nosaltres i quines solucions necessiten per intentar adquirir aquest sentiment de benestar que no únicament es tracta d'estar lliure de malaltia. Hem de veure el benestar com un sinònim de la qualitat de vida. La qualitat de vida seria un terme una miqueta més objectiu i, en canvi, el benestar, un terme una mica més subjectiu. Però no deixen de ser equivalents. Com a metges tenim a les nostres mans l'oportunitat d'escoltar els nostres pacients, de veure el que els hi passa i d'intentar donar solucions. I si no estan a les nostres mans, d'intentar derivar-los als nostres companys o d'intentar donar-los eines que els permetin resoldre els seus problemes. El benestar per mi és un dels objectius de la vida. Si no ens trobem bé, si no estem contents, si no estem tranquils, no serem feliços. I com a metges doncs hem de també incidir en aquest punt per tal de donar una cobertura i una atenció global als nostres pacients.